són imatges del desenllaç de la Lliga de Futbol Sala Casernes Vilanova. Només dos equips optaven al títol, el Tejados de la Rubia i el Vila de Sitges, i només un dels dos depenia d'ell mateix. Doncs bé, al final no vam tenir ni història, perquè el Tejados de la Rubia, que vesteix de groc en les imatges per començar, havia de guanyar el seu partit, i no ho va fer, el va perdre davant de l'Àxenum. L'Àxenum, que ha estat una mica mategegants en aquesta segona volta del campionat de Lliga, i el Tejados de la Rubia, que no va poder. El partit, de fet, ja comença malament pels vilanovins, perquè l'Àxenum es posa 0-4, i encara que apareixen els gols de Sergi Toshimene, de Javi Sánchez, de Morcillo, i per tant apropen el marcador a un encara esperançador 3-4, la victòria finalment va ser per l'Àxenum per 3-5. Per tant, la primera condició que s'havia de donar, que era que guanyés el Tejados de la Rubia en una jornada on hi havia final amb horari unificat per evitar qualsevol tipus de dubte, vam deixar de tenir emoció molt aviat. I quan veieu el que va passar en l'altre partit que hi havia en joc, que era el partit del Futbol Sala Vila de Sitges davant del Cobrahan, el Cobrahan que també li havia donat algun ensurt a algun dels grans aquesta temporada, encara que és veritat que ha acabat la categoria en setena posició de 10 d'aquesta Lliga Divisió d'Honor, doncs no hi va haver cap mena d'història. Repeteixo, la primera condició, que era la victòria al Tejados de la Rubia, no es va donar, amb gols una mica així, no? De jugades de mala fortuna, amb el porter sortint a evitar un fora de banda i la pilota li acabava caient a un jugador de l'Àxenum per fer el gol, una pena. Hem vist el gol de Lucas Amat, però com dèiem després, a l'altra banda, doncs tot també passava perquè el Vila de Sitges, de blanc a les imatges, fallés. I evidentment els números canten. 0-14. Un Vila de Sitges que amb això de que han acabat ja les lligues de futbol federat, de futbol camp federat, hauríeu de mirar el roster, i és gairebé una selecció de futbolistes de la comarca, entre jugadors del Sitges B, fins i tot del club de futbol Vilanova també. Hem dit abans un nom propi, que és el de Pulga, el de Marc López. Doncs bé, Pulga formava part d'aquest equip, del Vila de Sitges, i de fet va ser l'autor dels dos primers gols del partit. Al final va ser, repeteixo, un encontre sense massa història, i el Vila de Sitges va acabar demostrant que ha estat el millor equip de la temporada. No us penseu que tota la Lliga ha anat líder, perquè durant moltes setmanes aquest lideratge va ser pel Tejados de la Rubia, però el final de temporada dels vilanovins ha estat segurament una mica més irregular del que havia de ser, i el Vila de Sitges, amb tots aquests jugadors que dèiem, amb Pulga, amb Teo de Dios, amb Josep Sánchez, un altre jugador, capità del Sitges B, qui tenia en Pulga, precisament en imatges, ha estat superior en aquests últims partits i s'ha acabat enduent el títol. Fa un parell de jornades vam tenir el gran enfrontament entre els dos candidats al títol. L'empat final amb remuntada d'última hora del Tejados de la Rubia va permetre als vilanovins tenir un matchball més, és a dir, tenir una vida extra, però aquest cop el Vila de Sitges no va fallar, i repeteixo, amb aquest espectacular 0-14, va golejar gairebé tothom, va fer un parell de gols també, l'estem veient Raúl López, Ignasi Valldosera també, un altre exjugador del club de futbol Vilanova, aquí el tenim anotant. Repeteixo que sembla una selecció de jugadors de la comarca, però de futbol camp. Victòria més que merescuda del Vila de Sitges, que haurà acabat campió amb 43 punts, amb 14 victòries en 18 partits, només un empat, només 3 derrotes. De fet, són els empats els que han lastrat més del compte el Tejados de la Rubia, que repetim, va ser durant moltes setmanes l'equip que dominava la categoria. El Tejados de la Rubia, que haurà acabat segon amb 37 punts, l'Andamia el tercer amb 32, Finca Rius quart a la zona baixa, Infinity i Premià Assessors. Són els equips que han tancat la classificació d'aquesta Lliga de Divisió d'Honor del Futbol Sala Casernes Vilanova, un clàssic del futbol sala amateur no federat a la comarca, i evidentment l'alegria justificadíssima en el Vila de Sitges per aquesta rúbrica, encara que el partit no tingués massa història ni massa incògnita. Celebració més que merescuda del Vila de Sitges per aquest campionat de Divisió d'Honor de la Lliga de Futbol Sala Casernes Vilanova. Han estat els millors
2, i ho han acabat rubricant en aquesta última jornada. Per cert, que es va jugar, es pretenia que jugués en les dues pistes que hi havia al pavelló de les casernes, però ja veieu que un dels dos partits es va haver de jugar a l'annex de l'Isaac Gálvez, perquè estaven especialment ocupades les pistes d'aquest passat cap de setmana al pavelló de les casernes. La fotografia dels campions i moltes felicitats, evidentment, a l'organització i al Vila de Sitges.